Bàsicament, el món del prototipatge a mi m'agrada dir que és això, és aterrar les idees. El que tenim en mente ho anem a aterrar i a interioritzar a través d'un dibuix, etc etc. El que ens ajuda és posar el foco tot l'equip. Tot l'equip estem pensant el mateix? Estem pensant tots que és de color groc, que és amb aquesta dimensió? Prototipar és això. Vale? Anem a veure unes regles bàsiques. El prototip no és un producte real, només ho ha d'assemblar. Què és el que és més important i més rellevant que vull testejar? Pues això és el que ha de portar implícit el prototip. La resta, no. No t'enamoris de les primeres idees. És una mica el que hem fet ara, no? Hem anat descartant, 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 descartant. No busquis una solució immediata. Això també li diuen que són els assassins de la creativitat. En els equips hi ha les persones que busquen la solució immediata. Vale? Comença amb una fidelitat baixa per després iterar i perfeccionar. Això també és la clau. Començarem amb alguna cosa, amb un esbós, i ho ensenyarem i ens diran sí, no, i després ja el farem bonic, ja l'imprimirem en 3D, ja li direm a un programador que programi, etc etc etc. Fem prototips de diferents idees i conceptes, això és tan senzill per què? Perquè si els equips hi ha un pique, que diu, la meva solució és millor, i uns trien una solució i una altra, cap problema. Sortim, prototipem les dues solucions i el mercat serà i decidirà quina ens compren. Vale? Busca la crítica el més aviat possible. Vale? I l'altre, aprendre les valoracions. Aquestes regles bàsiques és, bàsicament, ens podem resumir en aprendre de l'usuari. Aprendre de l'usuari. I una altra de les coses per les quals és bo prototipar és perquè mentre prototipem ja fem el discurs. El discurs de dir, hem detectat un problema, hem detectat un usuari que té aquest problema, la nostra solució apunta cap aquí, i ja estem interioritzant el discurs per comunicar. Els objectius. Número 1, validar si anem pel bon camí. Això és evident, no? Creiem que passarà això. Comunicar la proposta de valor, per què ens han de comprar. Aprendre de les valoracions, identificar les mancances per millorar el producte o servei. Descobrir noves necessitats, o el que en diuen ells, insights, algo que dius, hòstia, això sí que no m'ho esperava. Comprovar que hi ha un interès real per comprar, evitar produir productes que els clients no volen comprar. Dit això, la frase típica, aprèn ràpid, aprèn amb pocs diners i aprèn amb poc temps. O sigui, que aquí el prototip va de no gastar diners, provar ràpid si anem pel bon camí i tornar una altra vegada i aprendre.